Hola a tothom! Avui us presentem el 8è dictat. Agafeu llapis i paper i, com sempre, començarem. L'àvia va explicar-me aquella història. L'àvia va explicar-me aquella història tantes vegades. Punt i seguit. Tantes vegades. Repeteixo. L'àvia va explicar-me aquella història tantes vegades. Punt i seguit. El seu havia estat un amor impossible, des del començament. Punt i seguit. Des del començament. Repeteixo. El seu havia estat un amor impossible des del començament. Punt i seguit. Eren uns altres temps, coma. Eren uns altres temps, coma. M'assegurava sempre. Punt i seguit. Eren uns altres temps, coma. M'assegurava sempre. Punt i seguit. Poques eren les noies que anaven a la universitat, coma. Poques eren les noies que anaven a la universitat, coma. Les que conduïen o les que podien sortir amb el noi que els agradava. Punt i seguit. Repeteixo. Poques eren les noies que anaven a la universitat, coma.
les que conduïen o les que podien sortir amb el noi que els agradava. Punt i seguit. La història era molt simple. Punt i seguit. La història era molt simple. Punt i seguit. Aquell noi li havia agradat de seguida. Aquell noi li havia agradat de seguida. Punt i seguit. Si havia començat a beure d'amagat. Si havia començat a beure d'amagat. Fins que un dia algú del barri els havia vist i ho havia anat a explicar als seus pares. Punt i seguit. I ho havia anat a explicar als seus pares. Punt i seguit. Repeteixo tota la frase, que aquesta és llarga. Si havia començat a beure d'amagat fins que un dia algú del barri els havia vist i ho havia anat a explicar als seus pares. Punt i seguit. Hi havia hagut crits i discussions. Hi havia hagut crits i discussions. I també l'afirmació rotunda i
i també l'afirmació rotunda que tot plegat havia d'acabar immediatament, punt i final. Que tot plegat havia d'acabar immediatament. Repeteixo. Hi havia hagut crits i discussions. I també l'afirmació rotunda que tot plegat havia d'acabar immediatament. Punt i final. Llegeixo de nou tot el dictat. L'àvia va explicar-me aquella història tantes vegades. Punt i seguit. El seu havia estat un amor impossible des del començament. Punt i seguit. Eren uns altres temps, coma. M'assegurava sempre. Punt i seguit. Poques eren les noies que anaven a la universitat, com les que conduïen o les que podien sortir amb el noi que els agradava. Punt i seguit. La història era molt simple. Punt i seguit. Aquell noi li havia agradat de seguida. Punt i seguit. Sí, havia començat a veure d'amagat, fins que un dia algú del barri els havia vist i ho havia anat a explicar als seus pares. Punt i seguit. Hi havia hagut crits i discussions. I també l'afirmació rotunda que tot plegat havia d'acabar immediatament. Punt i final. I fins aquí el 8è dictat d'avui. Esperem veure, com sempre, els vostres dictats pels grups de WhatsApp i per aquí al Facebook. Una abraçada!